Félix Millet ha confessat avui al judici del cas Palau que la constructora Ferrovial feia donacions a Convergència que es camuflaven com a donatius del Palau de la Música de Barcelona a canvi d'adjudicacions d'obres públiques. Ha dit que cobraven una comissió del 4%, el 2,5% per a Convergència i l'1,5% per a Millet i la seva mà dreta, Jordi Montull. L'expresident del Palau de la Música, Félix Millet, ha aprofitat la sessió d'avui del judici del cas Palau per confessar. Ferrovial hacía donaciones para que el dinero fuera a Convergencia a cambio de obra pública. Millet, president del Palau, durant 20 anys ha explicat com es feia el repartiment dels doblers. El 2,5% para Convergencia y el 1,5%, del qual un 1% era para mí y medio para Montull. Millet també ha reconegut que es va apropiar de fons del Palau per a despeses personals. Con cargo a fondos del Palau, esos viajes, México, Nápoles, Polinesia, Kenia, Maldivas, Dubai, etcétera. Que tenia una paga extra anual de 800.000 euros i que el Palau va pagar les noces de les seves filles celebrades allà perquè servien com a promoció de l'auditori. Me está usted diciendo que esto era como un anuncio, algo de propaganda. Eso es lo que era hacer publicidad, sí. Era publicidad. Por 164.000 euros en total, que costaron. Esto no lo sé. No recuerda el detall. També ha confessat avui el finançament irregular de Convergència Gemma Montull, exdirectora financera del Palau i filla de Jordi Montull, que declararà demà. S'espera que també confessi el finançament irregular de Convergència com a part d'un pacte amb la Fiscalia.